Homenaje a Malat. I així, endinsats en els amagatalls dels jardins de l'Hort del Rei i envoltats de persones sortides d'altra època, entrant dins la bimbolla d'un rodatge molt especial. Es tracta d'una escena de l'obra Marat Sade, representada pels actors de la companyia Saboira de Palma. S'hauria d'haver representat a la Bienal de Teatre, que fa habitualment l'11 arreu d'Espanya, però enguany la pandèmia n'ha canviat els plans. Ver la possibilitat de tenir una experiència cinematogràfica. Entonces, bueno, nos pusimos a escribir un guión que era utilizar, en este caso, fragmentos de las obras que ya tenían montadas las compañías, los grupos de teatro de la 11. En total hi participen 11 companyies de tot l'estat, amb dos objectius ben clars: fer la pel·lícula, però també que els actors afiliats puguin tenir una experiència cinematogràfica. De aquí a Hollywood, tranquilo, no. No arribarà tant. Però bé, és una experiència nova que sempre aprendrà algo. Estamos llevándonos auténticas sorpresas. Ya se lo he dicho a muchos, que muchos de ellos, desde luego, no tienen nada que envidiar a actores profesionales. A més, els reten homenatge. El cortometraje se titula Si Talía fuera ciega y arranca, de hecho, en el siglo I, con un personaje que se llama Lucius, que se quiere apuntar a un casting en el Teatro Romano de Mérida en el siglo I y no le dejan, ¿no? Entonces invoca a Talía para decirle que por qué, que es la musa del teatro, por qué no puede un ciego hacer teatro también. Després de rodar per tot Espanya, la companyia posarà punt final al Teatre de Mérida, que serà l'escenari del fil conductor de l'obra, la conversa amb Natalia.